Aquest documental aporta informació sobre els polítics catalans i escocesos i els mitjans de comunicació d'ambdós països i entrarà en conflicte amb la imatge oficial que se'n té. Als espectadors els caldrà, doncs, resoldre la dissonància, bé acceptant la nova informació o bé negant-la, amb les conseqüències que això tindrà per als dos processos d'independència. Arms and drums! By the center! Quick! March! 18 de setembre de 2014. Referèndum a Escòcia per la independència. Els resultats oficials del referèndum atorguen la victòria al no amb un 55% contra un 45% per al sí. Arms and drums! Scotland has voted no. The result in Fife has taken the no campaign over the line and the official result is a no. La independència no va guanyar, però va ser una festa de la democràcia, o no? No, 139,788. No parlarem de William Wallace, Robert de Bruce, Bannockburn, de Clearances, dels tancs a George Square, 1919, de Clydebank Blitz, bombardeig de 1940... Tot això són moments rellevants de la història d'Escòcia. Tampoc no parlarem de la via d'accés a la independència que es recull a la declaració. La declaració d'Arbroath estipula que si 100 escocesos ho demanen, es convocarà la Junta dels Tres Braços per decidir sobre el futur d'Escòcia. Al 1707, els nobles escocesos signen The Act of Union, Tractat de la Unió, la Unió d'Escòcia i Anglaterra. Com va dir el gran poeta escocès Robert Burns al 1791, comprats i venuts a l'or anglès. « 1979. Escòcia fa un referèndum per l'autonomia. Els vots pel sí van superar els del no, però el referèndum no es va considerar aprovat perquè s'havia establert l'argúcia tècnica d'exigir un mínim del 40% del cens electoral a favor del sí. Es considera aprovat que en aquell cens hi havia gent morta des de feia temps. D'aquí la dita popular escocesa que fins els morts van votar i van votar que no. Aquest cas recorda el que va passar durant la dictadura de Franco a Espanya. Es mucho exigir el que yo nos pida a mi vez vuestro respaldo a las leyes que en vuestro exclusivo beneficio y en el de la nación van a someterse a referéndum. Pero las primeras 24 horas arrojaron un porcentaje superior al 95% favorable a la ley orgánica. En un referèndum que també van votar els morts, però en aquell cas van votar que sí, que és el que volia el dictador. Que sí, que el secreto está en la I. La ira y barra. Que sí, que el secreto está en la I. També l'Alemanya nazi va ratificar la invasió d'Àustria amb un referèndum que, evidentment, va guanyar. I Àustria va perdre la independència per referèndum. I és que referèndum i democràcia no són sinònims, com tampoc ho són referèndum i independència. William McRae had a long association with militant groupings within the nationalist movement.
El 7 d'abril de 1985 mor en circumstàncies estranyes William McRae, advocat i activista de l'SNP. Se'l va trobar en el seu cotxe accidentat amb 2 trets al cap i una pistola a gran distància del cotxe, factors que contradiuen la versió oficial del suïcidi. També van ser robats a casa seva documents confidencials relatius a la seva campanya per a impedir l'abocament de residus nuclears al mar. Aquestes circumstàncies fan de la seva mort un misteri que es manté més de 30 anys després. Their trust, and we will deliver for them. The settled will of the Scottish people is there for all to see. El 1997 hi ha un nou referèndum que guanya Escòcia, que recupera l'autonomia. Això suposa la institució del Parlament escocès a Holyrood, a Edimburg, en un edifici nou, construït pel gabinet català dels arquitectes Enric Miralles i Benedetta Tagliabue. Inicialment el govern escocès recau en els laboristes. Això canvia el 2006 amb l'ajustada victòria de 47 escons a favor de la Scottish National Party, SNP, contra els 46 escons pels laboristes. Alex Salmond esdevé primer ministre d'Escòcia. El 2011 es produeix la victòria amb majoria absoluta de l'SNP, cosa que obre l'inici del procés i el compte enrere cap al referèndum. L'SNP canvia del no al sí respecte a la pertinença d'Escòcia a l'OTAN, de la mateixa manera que va fer Felipe González d'Espanya, passant d'OTAN d'entrada no a OTAN d'entrada sí. No queremos que España entre en la Alianza Atlántica. He defendido la necesidad de la permanencia de España en la Alianza Atlántica. Per variar, a través d'un referèndum. El líder d'aquest canvi de postura és Angus Robertson, que igual que Alex Salmond i Nicola Sturgeon, és membre del Consell Privat de la Reina d'Anglaterra, cosa incompatible en ser un líder independentista escocès, perquè no es poden servir 2 amos alhora. El 15 d'octubre de 2012, Alex Salmond i Nicola Sturgeon, per part del govern escocès, i David Cameron i Michael Moore, per part del govern britànic, signen els acords d'Edimburg, que donaven peu a la celebració del referèndum per la independència. Tanmateix, amaguen que aquest document que han signat obre les portes de manera intencionada a poder fer trampa a favor del Regne Unit en el referèndum. 18th of September 2014, we will hold Scotland's referendum. Margo MacDonald, estimada i respectada diputada del Parlament d'Escòcia i exnúmero 2 de l'SNP, Scottish National Party, va exigir als serveis secrets britànics que es comprometessin a no interferir en el referèndum, denunciant que la intel·ligència britànica tenia infiltrats a l'SNP. Margo MacDonald va morir el 5 d'abril del 2014 sense poder veure el referèndum. A l'inici de la campanya pel referèndum, la victòria del no semblava garantida, perquè comptava amb una diferència de 28 punts al setembre de 2013. Aquesta diferència no va parar d'escurçar-se gràcies a la bona feina feta per les bases independentistes, amb el crit de guerra Hope over Fear, esperança per damunt de la por. La por era l'arma fonamental dels unionistes de Better Together, millor junts. Us faran fora de la Unió Europea. Hi haurà deslocalització d'empreses, amb la corresponent pèrdua de llocs de treball. No podreu pagar les pensions. Un punt d'inflexió va ser la publicació, per part del diari Sunday Times, de Rupert Murdoch, d'una enquesta en la qual, per primer cop, el sí passava al davant. Aquesta notícia insòlita, per venir de Murdoch, fervent unionista, ofereix la justificació perquè els 3 amigos, Cameron, Miliband i Clegg, líders dels 3 partits unionistes, es desplacessin a Escòcia a oferir el The Vow, el compromís, la promesa, amb millores per a l'autogovern. The Vow, el compromís, va ser incomplert després del referèndum. Rupert Murdoch és probablement el magnat més important dels mitjans de comunicació mundials com a propietari de News Corp. És rellevant per als catalans saber que José María Aznar és membre del Consell d'Administració de News Corp. Un altre vincle de Murdoch amb Catalunya és que és el propietari de The Times, el redactor del qual a Barcelona, Stephen Burgen, funda l'any 2004 Catalonia Today, amb Carles Puigdemont.
El 18 de setembre es fa el referèndum per la independència. Oficialment, el resultat del referèndum dona guanyador el no per 55% contra un 45% pel sí. Alex Salmond, de bon matí i a correcuita, accepta la derrota. Hores després, i de manera sorprenent, dimiteix com a primer ministre d'Escòcia. But for Scotland, the campaign continues, and the dream shall never die. Des del primer moment, milers d'independentistes escocesos mostren a les xarxes socials el seu convenciment que el referèndum ha estat falsejat. La resposta unànime dels líders independentistes i dels mitjans de comunicació va ser silenciar la veu del poble i fer-ne escarni. Les irregularitats del referèndum escocès, del referèndum, que en diuen els escocesos. El referèndum escocès no va tenir cap de les garanties pròpies d'aquests processos electorals. No hi ha enquestes a la sortida dels col·legis, no hi ha escrutini local a cada col·legi electoral, no hi ha cadena de custòdia de les urnes. Sorprenentment, el contracte pel trasllat dels vots des dels col·legis electorals fins als punts centralitzats d'escrutini s'atorga a la companyia Idox. Don Peter Liley, diputat unionista Tory del Parlament anglès, n'és conseller delegat. Com va dir Stalin, no són els vots que compten, sinó qui compta els vots. L'activista Naomi Wolf va lliurar al líder independentista Tommy Sheridan centenars de declaracions jurades de votants escocesos. Manifestaven que la seva butlleta de vot no tenia el codi de barres obligatori. I hold in my hand the named, identified, emailed, time, place, location, eyewitness accounts of 441 Scottish voters who have come forward to go on the record that they received blank-backed ballots in your referendum. When I brought this to the Electoral Commission, they said, "Do not give this to us." They're preparing a report for Parliament and they said, "We do not plan to include this documentation of these voters with their blank-backed ballots." A hores d'ara no consta que se n'hagi fet res d'aquestes declaracions jurades. Pel que fa al vot postal, la mateixa nit del referèndum, en un programa de televisió, Ruth Davidson, líder de l'unionista Partit Conservador Escocès, es mostra tranquil·la i segura de la victòria del no, perquè han obert paperetes del vot postal que la fan ser optimista. I'm glad that you're mentioning ballot boxes being opened, though. We know that during the campaign we've had that. We've had postal votes. Postal votes are going to be enormously important in this campaign. About 18% of the vote is going to come out of postal ballots, and we've had people at every sample opening around the country over the last few weeks, so that's been coming in, and a quiet majority of Scots have spoken today. But is it not the case that postal votes, whilst they are verified, are not actually opened until 10 o'clock on the night? Well, they're not counted until 10 o'clock on the night, but different local authorities have had openings around the country. It is illegal to discuss any of that while any ballot is ongoing, so until 10 o'clock tonight no one could talk about it. Davant aquesta evident irregularitat, el defensor del sí, present al programa, Humza Yousaf, que és un col·laborador estret d'Alex Salmond, ho deixa passar i no en fa cap comentari. Potser el més revelador és el comportament irregular de les apostes. Una de les cases d'apostes va pagar els apostadors pel no el dia abans del referèndum. Un 75% eren a favor del sí i provenien d'Escòcia. En canvi, les apostes més elevades, fins i tot una de 900.000 lliures, rècord al Regne Unit, venien d'Anglaterra, la qual cosa demostra que tenien informació privilegiada. Els escocesos apostaven pel que veien i els anglesos pel que sabien. Tothom, excepte el poble d'Escòcia, sabia que sortiria el no. L'endemà del referèndum, el dia 19 de setembre, grupuscles unionistes escenificaven actes violents a George Square, a Glasgow. Això s'ha instrumentalitzat a les xarxes per espantar les bases independentistes respecte d'un eventual DUI, Declaració Unilateral d'Independència. DUI que seria possible fer seguint les pautes establertes pel Tribunal Internacional de Justícia de la Haia, per al cas de Kosovo. En aquell moment, l'SNP tenia majoria absoluta per a poder-la declarar. Les xarxes socials resulten determinants en dos fets clau. D'una banda, una pressió asfixiant a la població independentista perquè s'afiliïn a l'SNP, que multiplica per 5 la seva militància. I és que a Londres s'estima més haver de neutralitzar un sol partit
que fer-se-les amb un independentisme incontrolable d'àmplia base popular. D'altra banda, aquesta multiplicació de militància del seu nou partit confereix a la seva líder i nova primera ministra d'Escòcia, Nicola Sturgeon, una aura mítica que li permetrà prendre decisions contràries a la independència, sense ser atacada pels independentistes. També les xarxes socials beneeixen l'arribada als quioscs de The National, que, com el diari Ara a Catalunya, trenquen la tendència actual dels diaris de paper a desaparèixer o reduir les vendes. The National es presenta com l'únic diari independentista que té, però, 3 peculiaritats. Que es crea després d'haver perdut el referèndum i no abans, cosa que hauria ajudat a guanyar-lo, que va ser presentat en una convenció de l'SNP, cosa que fa dubtar de la seva independència editorial, que resulta ser propietat del grup americà Gannett, segon grup de comunicació del món, i que té vincles i interessos contraris a la independència d'Escòcia. El 2015 arriben les eleccions al Parlament britànic. L'SNP aconsegueix una victòria aclaparadora passant de 6 a 56 escons dels 59 possibles que li corresponen a Escòcia. L'SNP, però, no va fer la DUI, la Declaració Unilateral d'Independència. Això contradiu el que estableix el propi manifest electoral de l'SNP de l'any 1997. En plena campanya, el conseller de l'SNP, Patrick S. Hood, ja havia insinuat al diari digital Bella Caledònia que perquè Escòcia fos independent només calia enviar una majoria de diputats escocesos independentistes al Parlament britànic. Així ens trobem que un partit independentista, l'SNP, que té majoria absoluta al Parlament escocès i 56 dels 59 al Parlament britànic, no declara la independència. Al maig del 2016 hi ha eleccions al Parlament escocès, amb una forma enrevessada que combina sistema majoritari i sistema proporcional. La nefasta campanya de l'SNP el porta a perdre la majoria absoluta i a un augment d'escons unionistes. Al juny, el referèndum del Brexit al Regne Unit reobre el debat sobre un nou referèndum per la independència d'Escòcia, atès que a Escòcia els partidaris de quedar-se a la Unió Europea guanyen per 62% a 38%. Al 2017 també es fan eleccions anticipades al Parlament britànic. La conservadora Theresa May perd la majoria absoluta de manera sorprenent. A Escòcia, l'SNP baixa de 56 a 35 escons. Nicola Sturgeon, la mitificada líder independentista, durant la campanya s'atipa de dir que aquestes eleccions no van sobre independència. Tanmateix, davant la davallada d'escons, dona la culpa a l'obsessió de la gent per la independència. Nicola Sturgeon també utilitza aquests resultats per posposar la celebració d'un nou referèndum, cosa que sorprèn, perquè el primer referèndum el van fer quan només en tenien 6 d'escons, i ara n'han tret 35, i contradiu un acord pres al Parlament escocès per a la celebració d'un nou referèndum. El referèndum a l'escocesa no els ha anat gaire bé als independentistes escocesos. A Escòcia han perdut el prereferèndum, el referèndum i el postreferèndum. Nosaltres haguéssim volgut explicar al món que ens hagués encantat poder fer un referèndum com el que es va fer al Quebec o a Escòcia. Nosaltres hem dit sempre que volíem seguir la via escocesa. Jo crec que en aquest sentit li hem de reconèixer el know-how que té Escòcia en organitzar acords de referèndum. Que este hipotético gobierno español autorizara un referéndum a la escocesa a cambio de que favorecería su grupo ejercer la investidura de Mariano Rajoy. Un referéndum a la escocesa. La teoria de la conspiració és una conspiració. La versió oficial de l'assassinat de John Fitzgerald Kennedy el 1963 es fonamenta en l'existència d'una bala màgica que canvia de direcció 4 vegades i causa 7 ferides. Una bala màgica era imprescindible per amagar l'existència de diversos tiradors i poder carregar el mort en exclusiva al cap de turc Lee Harry Oswald. Davant la lògica reacció d'incredulitat, la CIA, en un memoràndum intern de 1967, decideix inventar el terme teoria de la conspiració per silenciar els crítics. La teoria de la conspiració, inventada per la CIA,
es considera la campanya de propaganda més exitosa i duradora de la història. Des d'aquell 1967 ja han passat 50 anys. El llibre Conspiracy Theory in America, 2013, constata en estudis fets als Estats Units i Gran Bretanya que les persones titllades com a teòriques de la conspiració són més sanes mentalment que les que accepten acríticament les versions oficials. Al 2019, el terme teoria de la conspiració només el fan servir persones de mala fe amb la intenció de desautoritzar les persones que volen que la veritat se sàpiga. També el fan servir persones de bona fe que són utilitzades pels primers per ocultar la veritat. Les 25 regles de la desinformació. No discutiràs res si ets una figura pública o un presentador de notícies, etc. El ministro del Interior atribuyó inicialmente a ETA los atentados. Después no descartó que pudiera haber actuado otro grupo terrorista y, por lo tanto, se abrían nuevas líneas de investigación. Si no se'n parla, és com si no hagués passat. Només el que surt als mitjans és real. La resta no existeix. Etiquetaràs els teus adversaris de radicals, teòrics de la conspiració, de treballar per l'enemic, etc., per a silenciar els seus arguments. Silenciaràs els teus crítics. Faràs servir el teu poder per a subornar o fer xantatge a persones que s'oposen al teu objectiu. Pounding on my door with an arrest warrant on the Patriot Act. Exigiràs proves impossibles i et negaràs a acceptar les que són evidents. Crearàs esdeveniments de distracció massiva. Històries que les notícies acaparin l'atenció i distreguin dels temes principals. Faràs atacs ad hominem per evitar el debat. Diràs al dissident que el talp és ell, li diràs que té molt d'ego, o que és un friqui, o el faràs passar per boig. Exigiràs respostes completes a problemes molt complexos per evitar respondre a temes específics. Et faràs passar per beneit i aconseguiràs fer perdre els papers al teu interlocutor. I així fins a 25 regles de la desinformació que H. Michael Sweeney va sistematitzar. Internet ha modificat les tècniques de manipulació de l'opinió pública. Som a l'era de la desinformació, on les tàctiques per enganyar-nos operen no tan sols encobrint la informació, sinó més aviat mitjançant la inundació, la saturació i la tergiversació. Exigir proves impossibles per tapar la veritat. Demanar proves és una de les 25 estratègies de la desinformació. Això passa tant als mitjans d'informació com a les xarxes socials per impedir que la veritat arribi al poble. El régimen iraquí tiene armas de destrucción masiva. ¿Eso usted está seguro? Puede estar usted seguro. Als poderosos mai no se'ls exigeixen proves. Es va envair l'Iraq sense cap prova que hi haguessin armes de destrucció massiva. Les proves s'han de deixar per als tribunals. La vida es basa en la veritat. Les úniques eines que necessitem per arribar a la veritat són la memòria i les hemeroteques. La traïció en política es demostra quan es fa el contrari del que s'ha promès. Todo el mundo pensaba que en Irak había armas de destrucción masiva y no había armas de destrucción masiva. Eso lo sabe todo el mundo y yo también lo sé. Incomplint reiteradament els calendaris promesos o negant-se a exercir el mandat obtingut a les urnes és la prova d'una traïció. L'espionatge al segle XXI. L'espionatge d'Espanya a Catalunya no consisteix en persones anònimes que passen informació. La informació a Espanya l'obté a distància gràcies a la tecnologia. Tanmateix, com que Espanya ha col·locat persones clau que tothom considera independentistes, liderant els partits, els mitjans de comunicació, les organitzacions de la societat civil catalanes i les xarxes socials, el govern espanyol ja no necessita la informació perquè no passa res que no manin ells. Per això, els casos de corrupció, canvis de direcció sobtats, retards injustificats, errades i batalles entre partits no corresponen a incompetència suprema, sinó que formen part d'un pla a favor d'Espanya. Als estats, que disposen d'eines de contraespionatge, aquesta infiltració és l'excepció. Als estats ocupats i a les colònies, en canvi, posar col·laboracionistes en els llocs clau és la regla. L'estat ocupant
no té cap problema per triar els individus més idonis a les universitats i a les branques juvenils dels partits, cosa que permet un control de la societat equivalent al que es produeix en dictadura. Espanya és una fàbrica d'independentistes. Oriol Junqueras, 14 de desembre de 2013. És fals que Espanya sigui estúpida i el Regne Unit sigui ensa. Si fos així, no faria 3 segles que tenen Catalunya i Escòcia sotmeses. Espanya i el Regne Unit utilitzen els seus instruments d'estat per controlar la societat de manera absoluta. Espanya i el Regne Unit només es poden permetre crear independentistes des de la certesa que controlen tots els partits i els mitjans d'informació. Tant li fa que hi hagi milions d'independentistes si no n'hi ha cap dins del Parlament per declarar la independència. Espanya i el Regne Unit controlen el terreny de joc amb partits i mitjans de comunicació que cobreixen el 100% de la societat. Quan detecten que hi ha sensibilitats que s'escapen del seu control, crea nous partits i mitjans de comunicació per tornar a aconseguir el control total. Això explica els permanents atacs a la llengua, la cultura i les lleis catalanes. Espanya té la certesa que les úniques reaccions seran paraules que no aniran seguides de fets, perquè ho té tot controlat. Com ens manipulen? Dissonància cognitiva. El concepte va ser formulat per primera vegada el 1957 pel psicòleg nord-americà d'origen rus Leon Festinger en la seva obra A Theory of Cognitive Dissonance. La dissonància cognitiva es produeix quan rebem informació nova que entra en contradicció amb allò que creiem o estimem. Aquesta tensió només es pot resoldre modificant les creences anteriors o negant-se irracionalment a acceptar la nova informació. Hi ha exemples històrics de dissonància cognitiva que afecten pobles sencers. Això demostra que la història no dona segones oportunitats i que cal impedir els desastres abans que no es produeixin. Cal abandonar la zona de confort, abandonar les mentides còmodes i afrontar les veritats desagradables per capgirar la història. Leo Strauss o la mentida per sistema. Com diu Noam Chomsky, la majoria de la població no sap res del que està passant i ni tan sols no sap que ho ignora. Leo Strauss és, si bé no un dels més coneguts, sí el més influent dels filòsofs polítics del segle XX. Va exposar les seves teories a la Universitat de Chicago. Els seus deixebles, coneguts com l'Escola de Chicago, les han posades en pràctica des dels seus càrrecs als governs dels Estats Units, al Banc Mundial, al Fons Monetari Internacional, al Club Bilderberg. Leo Strauss i els seus deixebles han dividit la població mundial en 3 categories. Primera categoria, la plebs, nosaltres, el 95% de la població, que volem riquesa però som ganduls, egoistes, maldestres i mancats d'intel·ligència. No estem capacitats per conèixer la veritat de les coses, ni per ser lliures. Per tant, hem de ser enganyats sistemàticament i hem de creure que som lliures perquè així no farem res per acabar amb la nostra esclavitud. Segona categoria, els gentils, els governants, que tenen com a únic objectiu aconseguir la glòria i que es creuen els guardians de la moral i l'ordre. Són instruments. Poden ser substituïts seguint ordres de la tercera categoria, els veritables amos del món. Això explica suïcidis polítics o com a ignorar els resultats d'un referèndum com el de Grècia o el de l'1 d'octubre a Catalunya, que només s'entenen si es produeixen acomplint ordres superiors. Tercera categoria, els savis, el poder real, es mantenen a l'ombra. Es consideren purs i amb supremacia intel·lectual. Actuen sense cap limitació ètica ni moral. Són els qui decideixen quines mentides s'han de transmetre als gentils, als governants, perquè aquests les imposin a la plebs, a tots nosaltres. Resumint, al món només hi ha enganyadors i enganyats. Si tu no has decidit començar una guerra, si no has decidit decretar cap crisi econòmica mundial, si no has decidit expandir periòdicament el pànic amb atemptats de falsa bandera, malalties pandèmiques que han d'acabar amb la humanitat i dificultar l'accés de nacions a la seva independència, tu ets com nosaltres, part dels enganyats. Com ens manipulen? Teoria de la conducta grupal d'Asch. El 1951, Solomon Asch va fer una sèrie d'experiments que van demostrar de manera matemàtica i empírica
com un individu es deixa manipular per les opinions del grup majoritari. The correct answer is 2. 1. 1. 1. 2. 1. Once again, the correct answer is 2. 3. 3. 3. 3. 3. Aquest és el veritable motiu de les falses crides a la unitat acrítica. I és que una sola veu que defensi la veritat és suficient per desmuntar una gran mentida. És la veu del nen del conte del vestit nou de l'emperador, en què un 99,9% de la població accepta el frau del vestit invisible per conformitat social fins que un nen s'atreveix a dir la veritat que l'emperador va despullat. Els mitjans de comunicació, eines de desinformació massiva. Com hem après de Leo Strauss, cal enganyar tota la població, i això vol dir tenir controlats tots els partits, mitjans d'informació i xarxes socials. És evident que els mitjans de comunicació tenen una importància decisiva a l'hora d'imposar el relat oficial. Això és així tant a les dictadures com a les democràcies. John Pilger és un periodista exemplar que ens ha explicat la guerra del Vietnam, Cambodja, el genocidi dels aborígens australians, etc. Un escriptor de l'Europa comunista li va dir als anys 70: els que vivim en dictadures tenim un avantatge sobre els que viviu en democràcia. Nosaltres no creiem res del que veiem als mitjans perquè sabem que són tot mentides i propaganda. Udo Hofhote, rellevant periodista alemany, al seu llibre Gekauft Journalisten, Periodistes comprats, 2014, confessa que ha desinformat a favor del poder durant 25 anys sense contracte per no deixar proves. Després de publicar el llibre, Udo Hofhote va morir suposadament d'atac de cor, que és una cosa que tampoc no deixa proves. Els vincles entre periodisme i política han estat prou documentats. Podem esmentar l'operació Mockingbird, en què la CIA reclutava periodistes i creava i controlava mitjans de comunicació arreu del món, tant en llengua local com en anglès. Any people paid by the CIA who are working for television networks. This, I think, gets into the kind of getting into the details, Mr. Chairman, that I'd like to get into in executive session. At CBS, we had been contacted by the CIA. As a matter of fact, by the time I became the head of the whole News and Public Affairs operation in 1954, ships had been established, and I was told about them and asked if I'd carry on with them. També podem esmentar el creixent nombre de periodistes que han fet el salt a la política. Ruth Davidson, Carles Puigdemont, Leticia Ortiz, etc. etc. Un dels magnats actuals dels mitjans de comunicació que té vincles amb agències secretes americanes que s'han fet públics és Rupert Murdoch, propietari de News Corp, i amb vincles directes al procés d'independència escocès i català. José María Aznar, expresident espanyol, que va dir que abans es trencarà Catalunya que no Espanya, Yo dije que antes de romperse España se rompería Cataluña. és membre remunerat del Consell d'Administració de News Corp des de 2006 i acumula 2 milions d'euros de remuneració. Aquesta complicitat entre política i mitjans de comunicació ajuda a entendre, en un moment que els mitjans de paper estan en crisi, l'aparició de The National a Escòcia i l'Ara a Catalunya. La granota bullida. Una granota posada a foc lent va adaptant la seva temperatura corporal a l'augment progressiu de la temperatura. Quan la temperatura frega l'ebullició i la granota nota el malestar, ja no té forces per saltar fora de l'olla i mor bullida. Així mateix, els pobles són enganyats a foc lent, de manera que quan l'engany ja es fa evident, han perdut la força i la capacitat de revolta. Per ser lliures nacionalment, cal pensar lliurement. Per poder entendre el procés viscut a Catalunya els darrers anys, cal ser capaç de posar-se en el lloc dels actors en aquest procés. I quan diem actors, estem parlant dels qui decideixen i no del poble català. El poble català se'l fa passar falsament per actor només per a responsabilitzar-lo del fracàs final.
En la independència de Catalunya hi participen 3 actors. Primer, el món. Segon, Espanya. Tercer, les cúpules dels partits polítics catalans. Només cal veure quins interessos tenen cadascun dels actors per poder anticipar, sense equivocar-nos, què està passant amb la independència de Catalunya. Primer, el món no vol que hi hagi independència per motius econòmics d'Espanya, per problemes de pertinença de nous estats en organitzacions internacionals i per evitar l'efecte dominó en altres països. Però li interessa mantenir l'aparença democràtica a l'estat espanyol. Segon, els motius d'Espanya contra la independència són mantenir la unitat territorial per poder seguir expoliant Catalunya i preservar l'orgull nacional d'un antic imperi en descomposició, però vol mantenir la ficció de democràcia. Tercer, els interessos dels partits polítics són obtenir el poder i mantenir-s'hi. Això a la Catalunya d'avui exigeix fer-se passar per independentista. Tanmateix, entre ideologia i interessos de partit, sempre prevalen els interessos. No volen la independència, només volen que el poble cregui que han fet el possible per aconseguir-la i mantenir així la clientela electoral. En conseqüència, el que convé conjuntament al món, a Espanya i als partits polítics catalans és un referèndum que poden manipular i evitar, de totes una d'ui, declaració unilateral d'independència per part del Parlament. Declaració que és impossible de manipular i que és conforme al dret internacional. Tant és així que l'editorial del New York Times del 23 de juny de 2017 ho deia literalment i sense vergonya. Referèndum sí, però sempre que el perdin els independentistes. El referèndum es pot perdre de diverses maneres. 1. Que a l'últim moment no s'arribi a fer, un altre País Basc amb el Pla Ibarretxe. 2. Que sigui purament simbòlic i finalment no vinculant, un altre 9-N a Catalunya. 3. Manipulant el resultat i que es perdi, una altra Escòcia. 4. Que tot i guanyar el sí, s'ignori el resultat i no es declari la independència, una altra Grècia. 5. Ajornar-lo repetidament per allunyar-lo fins que s'hagi perdut la majoria independentista, un altre model català. Hem après, amb Leo Strauss, que la pràctica totalitat dels éssers humans han de ser sistemàticament enganyats. De l'experiment d'Aish hem après que, perquè aquestes mentides siguin efectives, no hi pot haver cap veu dissonant. Ha quedat clar que els mitjans de comunicació són els transmissors d'aquestes mentides. I és evident que enganyar s'ha de fer de manera progressiva per bullir a poc els pobles com la granota. Increïble no és impossible. De vegades, quan no volem creure una cosa, diem que és impossible. Les coses passen perquè algú vol que passin. Desemmascarar el pla pot evitar que passin i capgirar la història. Com més gran és una mentida, més fàcil és que sigui acceptada com una veritat. La veritat us farà lliures, però de primer us molestarà saber-la. Grandes familias españolas que están controlando grandes empresas españolas. Ánimo ahí y entusiasmo a raudales. A Espanya, la crisi econòmica i la corrupció generalitzada, sobretot la dels dos partits més importants, el PP, Partido Popular, i el PSOE, Partido Socialista Obrero Espanyol, fan que els poders fàctics, els grans bancs, l'alt funcionariat i les poderoses famílies oligàrquiques, principalment de Madrid, però també d'Andalusia, del País Basc i de Catalunya, moltes hereves del passat règim franquista, hagin arribat a la conclusió que cal renovar-se. Los reyes acudieron a emitir su voto al Colegio de San Fernando, situado en el Pardo. Més ara que la Comunitat Europea els ha advertit que la situació de disbauxa a l'economia espanyola és insostenible. Així doncs, els grans poders espanyols és el moment, com se sol dir, de canviar perquè res no canviï. La maquinària de la renovació es posa en marxa. La corona es renova i passa a Felipe VI. ¡Viva el rey! ¡Viva! ¡Viva España! ¡Viva! Nous partits, com Vox, Ciudadanos i Podemos, emergeixen del no-res gràcies als mitjans de comunicació privats i públics, especialment les televisions controlats pel poder. Espanya ha començat una nova transició. Espanya, però, té un problema. Catalunya.
Després de 300 anys de domini, Espanya no ha aconseguit assimilar els indomables catalans. El fet és que ni tan sols ha intentat seduir-los amb bones maneres. L'actitud d'Espanya, d'ençà de l'ocupació militar del 1714, ha estat un espoli fiscal descomunal, la reiterada repressió de la població per la seva catalanitat, amb judicis sumaris i execucions incloses, l'intent de genocidi cultural i lingüístic de la llengua catalana i l'ocupació militar estricta. Però Catalunya no només ha resistit, sinó que també ha entrat al segle XXI amb bon peu. Els catalans són emprenedors i treballadors, i el seu país, malgrat continuar sent una colònia espanyola, és un dels més productius i viables de la comunitat europea. I el més inconcebible per a Espanya, malgrat la repressió, és que els catalans no han deixat mai, durant aquests 300 anys d'ocupació, de lluitar per recuperar la seva llibertat. I cal tenir present una dada cabdal. Són tots els catalans els qui la volen. Catalans, interpretant el sentiment i els anhels del poble que ens acaba de donar el seu sufragi, proclamo la República Catalana com a estat integrant de la Federació Ibèrica. No és cap argúcia electoral de cap partit ni de cap grup oportunista, sinó que és el poble de Catalunya qui exigeix la independència. Per aturar l'esclat independentista, els partits autonomistes de Catalunya plantegen un nou estatut d'autonomia. Apoyaré la reforma del Estatuto de Cataluña que apruebe el Parlamento de Cataluña. Un pacte renovat amb Espanya on es rebaixi l'escandalós espoli fiscal i on es respecti la cultura, l'ensenyament i la llengua catalanes. El 18 de juny de 2006, aquest nou estatut autonòmic era aprovat en referèndum pels ciutadans de Catalunya. Pocs dies després, però, el govern espanyol impugnava davant el Tribunal Constitucional, que el va retallar del tot. No es cierto que yo dijera que lo que aprobara el Parlamento de Cataluña, sin más, lo voy a ratificar. No es cierto. La sentència del Tribunal Constitucional espanyol va aconseguir dues coses: buidar de contingut l'Estatut i demostrar que un referèndum aprovat pel poble de Catalunya és paper mullat. A Barcelona es produeix una manifestació multitudinària que oficialment i segons els partits regionalistes, Convergència Democràtica, Unió i Esquerra Republicana i l'espanyolista Partit Socialista Català, PSOE, es fa per protestar contra la sentència del Tribunal Constitucional espanyol. Tanmateix, el crit de la gent és únic i unànime: independència. Que els referèndums no són un camí cap a la independència es confirma uns dies després quan el Tribunal Internacional de Justícia, amb seu a La Haia, Holanda, estableix en el seu dictamen, en el cas de Kosovo, que la declaració unilateral d'independència, la DUI, és legal internacionalment. La cursa cap a la independència de Catalunya havia començat. A Arenys de Munt, un municipi català amb forta tradició de lluita, la seva població decideix fer una consulta popular sobre la independència amb una sola pregunta: vol que Catalunya sigui un estat independent? Sí, no. L'èxit d'aquesta consulta donarà peu a una allau de consultes que s'estendran per tot Catalunya. Es mobilitzaran 60.000 voluntaris i votaran a favor de la independència una majoria aclaparadora de més del 70% dels municipis. Espanya se sent amenaçada. Les consultes són l'expressió, sense intermediaris, de la sobirania del poble català que no té sota control. Però hi ha dos factors més que amenacen el control que Espanya té sobre Catalunya. Joan Carretero, alcalde de Puigcerdà, una de les capitals del Pirineu, funda Reagrupament. És un partit aliè al control de Madrid i fora del sistema de partits regionalistes catalans, i que planteja aconseguir la independència amb una DUI, una declaració unilateral. Joan Laporta, l'exitós president del Futbol Club Barcelona, fa el pas cap a la política acostant-se a Reagrupament. Per proclamar un estat català, per proclamar la independència de Catalunya. Ramon Carner, empresari reconegut, consolida el CCN, el Cercle Català de Negocis, organització que és pionera a transmetre els beneficis econòmics de la independència als empresaris de Catalunya. A Madrid s'han encès totes les llums vermelles i es posa en marxa la infiltració política. S'infiltra la directiva de Reagrupament i s'escenifica una escissió. Les persones clau de l'escissió són membres de la FNEC, Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya. La FNEC és un actor clau en la política catalana pel fet que han intervingut en la direcció, creació i destrucció de tots els partits catalanistes durant els darrers 20 anys. Han sortit de la FNEC
Oriol Junqueras, Francesc Homs, Josep Rull, Joaquim Forn, Elisenda Pelusier, Eduard Sallent, Damià Calvet, Ramon Tremosa, David Reventós. Per la FANEC hi han passat el vicepresident Junqueras, el conseller Homs, en Ramon Tremosa, moltíssima gent que avui ens ajuda a tirar endavant aquest propòsit col·lectiu de viure en un país millor. Avui tots, menys David Reventós, han estat estratègicament col·locats en llocs clau al govern autonòmic, al Parlament regional, als Mossos d'Esquadra, la Policia Regional, a la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, als mitjans de comunicació de Catalunya i a organitzacions com l'Assemblea Nacional Catalana. El seu mentor és Joan Vives Soler Vicenç, considerat en amplis cercles de la universitat un col·laborador dels serveis secrets espanyols. Un altre cop estratègic d'Espanya per impedir l'eclosió de l'independentisme és la creació d'un nou partit que es presenta com a independentista, Solidaritat Catalana. Els seus fundadors són Alfons López Tena, Convergència Democràtica, i Uriel Beltrán, d'Esquerra Republicana, que aconsegueixen que Joan Laporta també s'hi apunti, distanciant-se de reagrupament. Alfons López Tena, valencià d'origen, es trasllada a Barcelona després d'haver estat vocal del Consejo General del Poder Judicial espanyol i a qui Espanya ha deixat prescriure el procés per estafa on també hi estava implicat Eduardo Zaplana, expresident de l'autonomia valenciana i ministre espanyol. De la corrupción ya no preocupa a los ciudadanos porque ha desaparecido. L'acte fundacional de Solidaritat se celebra a l'Aula Magna d'Econòmiques de la Universitat de Barcelona, cedit per la seva degana Elisenda Pelusier, exmembre de la FANEC, exparella de l'agent espanyol Vives Soler Vicenç i en aquell moment consellera nacional d'Esquerra Republicana. L'estratègia funciona a les eleccions al Parlament català. Solidaritat treu 4 escons i d'aquesta manera s'aconsegueix neutralitzar reagrupament que en queda exclòs. Al Parlament, els partits Convergència, Esquerra Republicana i Solidaritat sumen una àmplia majoria i Artur Mas és nomenat president del govern autonòmic. Artur Mas, destacat regionalista, ara es declara independentista i serà un dels actors que treballarà per Espanya encarregats d'avortar l'anhel de llibertat dels catalans. L'últim cop va dirigit cap a la neutralització del Cercle Català de Negocis. Primer, des de dins, substituint Ramon Carner, el seu fundador. Segon, des de fora, creant la Fundació Catalunya Estat, orientada al mateix entorn d'empresaris independentistes del Cercle Català de Negocis. Finalment es funda l'ANC, l'Assemblea Nacional Catalana, creada per incorporar i controlar les bases independentistes que havien fet possible les consultes per la independència. Carme Forcadell, exregidora d'Esquerra Republicana a Sabadell, n'esdevé la primera presidenta. Més tard, escalarà fins a la presidència del Parlament Regional el 2015. L'ANC estableix un sistema d'elecció del president que no pot ser votat directament pel total dels adherits, sinó que ha de ser escollit pels 77 membres del secretariat. Això permet que el col·laboracionista Jordi Sánchez, a qui l'activista independentista Lluís Maria Xirinacs ja va desemmascarar al seu llibre La traïció dels líders, pugui ser nomenat 2 vegades president de l'ANC, tot i no ser el candidat més votat. El 20 de febrer de 2011 es produeix el primer congrés del partit Solidaritat. Comença la seva demolició controlada. S'hi presenten 2 candidatures, del sector Alfons López Tena i Uriel Beltrán, i l'altra de Joan Laporta i Ana Arquer. L'agent espanyol Joan Vives Soler Vicenç es va dedicar a fer telemàrqueting amb la militància de Solidaritat, fomentant la virulència entre els 2 bàndols. Vives havia estat vinculat oficialment a la Unió Democràtica de Duran i Lleida, partit obertament antiindependentista. Aquest fet només pot obeir a un muntatge predeterminat, atès que en el sector Tena i Beltrán hi havia Elisenda Pelusier, l'exparella de Joan Vives Soler Vicenç, i en el sector Laporta hi havia l'Anna Arquer, que havia estat introduïda pel mateix Vives Soler Vicenç en el món independentista. L'Anna Arquer, en el moment de la realització d'aquest documental, és la portaveu del nou partit Primàries Catalunya i la parella sentimental de Joan Vives Soler Vicenç. L'escissió es consolida. Joan Laporta abandona el partit. Ara, López Tena i Uriel Beltrán es podran dedicar a fer extraparlamentarisme des del Parlament per a desprestigiar l'independentisme que diuen representar. Pocs mesos després d'escenificar aquest cisma, Joan Vives i Soler Vicenç, Elisenda Pelusier, la seva ex, i Anna Arquer, la seva actual, creen ISEC, International Commission European Citizens. El president Artur Mas, desoint el clam popular per la independència,
abandera la reivindicació d'un pacte fiscal amb Espanya. I més transcendent de la trobada d'avui amb el president Rajoy, s'obrís una porta clara a poder parlar a fons del pacte fiscal. La proposta de pacte fiscal no tenia cap possibilitat de reeixir. L'estratègia colonial espanyola a Catalunya és la infiltració, és a dir, promoure líders polítics i crear partits i mitjans de comunicació en el bàndol independentista per tal d'impedir la independència. Seguint el guió es produeix l'abraçada històrica entre Artur Mas, el líder conservador, i el líder dels antisistema de les CUP, David Fernández. També seguint el guió, pocs mesos després, els mateixos antisistema faran caure Artur Mas. Seguint aquesta estratègia, el 25 de desembre de 2010, Oriol Junqueras sol·licita per carta a Esquerra Republicana, partit abans regionalista i ara independentista, el seu ingrés com a militant. Només 9 mesos després ja n'esdevindrà president. Junqueras va iniciar-se en la política a l'AFNEC, Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya, als anys 80. A principis dels 90, ell creant el BEI i Josep Rull creant l'EN van esquarterar en 3 trossos l'independentisme hegemònic a la universitat. Oriol Junqueras passa de l'anonimat a ser present a les televisions, les ràdios, la premsa digital i l'associacionisme. Ha nascut una estrella. No ataqueu Junqueras, que jo l'he fet president d'Esquerra, presumeix en cercles íntims de poder Joan Vives i Soler Vicenç. En aquest escenari, Ramon Carner, president del Cercle Català de Negocis, i David Reventós, antic vicepresident de l'AFNEC, inicien converses amb els partits per mirar d'assolir la unitat que els catalans anhelen per fer la independència, converses que fracassen per voluntat expressa d'Oriol Junqueras. L'11 de setembre de 2012, l'Assemblea Nacional Catalana organitza la primera manifestació multitudinària per la independència. 2 milions de persones col·lapsen al centre de la ciutat de Barcelona. La manifestació arriba al Parlament. Carme Forcadell, presidenta de l'ANC, Muriel Casals, presidenta d'Òmnium Cultural, entre d'altres, entren a la cambra parlamentària on són rebuts cordialment pel president Artur Mas. Fins aquí la història oficial publicada tant als mitjans espanyols com als mitjans catalans. El que s'ha amagat al poble de Catalunya és que aquell dia es tenia la independència a tocar. El pla inicial previst per l'Assemblea Nacional Catalana era que els manifestants envoltessin el Parlament fins a la declaració d'independència per part dels diputats independentistes que tenien majoria absoluta. L'acció estava preparada amb tot detall. L'operació va ser avortada l'últim minut per Carme Forcadell en persona. Només el pacte de silenci de tots els mitjans, partits i organitzacions ha impedit que aquesta notícia central del procés hagi trigat 7 anys a veure la llum. Artur Mas convoca eleccions anticipades per al 25 de novembre de 2012, amb el pretext de la negativa de Mariano Rajoy, president del govern espanyol, a negociar el pacte fiscal. A les eleccions, les CUP, Candidatura d'Unitat Popular, entra amb 3 escons. Els antisistema, amb David Fernández al capdavant, accedeixen per primer cop al Parlament. De manera sospitosa, les CUP, durant la campanya, reben el suport del poderós grup Godó, La Vanguardia, 8TV, RAC1, grup monàrquic, espanyolista i peça clau d'un sistema que les CUP diuen voler enderrocar. El 2013 es fa palès que ni l'èpica ni el compromís multitudinari del poble de Catalunya amb la independència no obtenen la resposta dels seus suposats líders. El 29 de juny se celebra al camp de Futbol Club Barcelona el Concert per la Llibertat, organitzat per Òmnium Cultural, l'organització que presideix l'activista independentista Muriel Casals. Tenim un objectiu comú que és més important que cadascun dels nostres interessos particulars. El camp s'omple amb 90.000 activistes que volen recuperar la llibertat de Catalunya, que n'exhaureixen les localitats en un 3 i no res, i van actuar més de 400 artistes identificats amb els anhels d'independència del poble català. També, l'11 de setembre, per la Diada Nacional de Catalunya, es fa la Via Catalana cap a la independència, una cadena humana de més de 400 quilòmetres proposada per l'ANC. L'organització va mobilitzar 30.000 voluntaris. L'èxit va ser esclatant amb 2 milions i escaig de participants i un sol crit: independència.
La via catalana té com a precedent la via bàltica, que el 23 d'agost de 1989 va travessar els 3 països que estaven sota domini rus. Però les semblances són merament estètiques. A diferència de Catalunya, Estònia, Letònia i Lituània, al cap d'encara no 2 anys, el 21 d'agost de 1991, ja eren independents. Els seus parlaments van declarar unilateralment la independència, és a dir, van fer la DUI. A aquesta gran mobilització del poble de Catalunya per exigir la independència, els líders polítics catalans hi responen amb la promesa d'un referèndum, però a un any vista. Hi havia consens que el referèndum català s'havia de fer abans del referèndum escocès i que la pregunta havia de ser binària, o sí o no. Tanmateix, el president Mas proposa una doble pregunta contravenint les estipulacions de la Comissió de Venècia en matèria de referèndums i posa com a data per la celebració el 9 de novembre, molt després del referèndum escocès, i que representa perdre un any més. Vol que Catalunya esdevingui un estat, escrit estat, òbviament, en majúscules, sí o no? Vol que aquest estat sigui independent, sí o no? L'activista independentista David Reventós publica el vídeo La pregunta trampa que mata la independència, on ja hi denuncia l'engany que suposa la data i la pregunta de la consulta del 9-N. El dia 12, el president Mas ens va sorprendre molt negativament amb una doble pregunta. Aquesta pregunta, pel fet d'establir una doble pregunta, fa baixar el suport a la independència entre el 15 i el 20%, donat que internacionalment, per reconèixer-la, continua sent necessari obtenir el 50% més 1. És contrari als criteris que imposa el Comitè de Venècia, que és de referència pel que fa a referèndums. Les eleccions al Parlament Europeu de 2014 suposen per a Espanya la irrupció estel·lar de Podemos, el partit de Pablo Iglesias. El mite de Podemos i el 15M cau quan se saben les vinculacions d'aquest moviment amb George Soros, magnat al servei de la família Rothschild i de la Fundació Ford. Com va passar amb Felipe González i el PSOE, en la primera transició, Pablo Iglesias amb Podemos a Espanya i la seva homòloga, Ada Colau, a Catalunya, tenen una agenda oculta amb 2 objectius: impedir l'arribada d'una democràcia real a Espanya i evitar la llibertat de Catalunya. A la Diada Nacional de Catalunya de l'11 de setembre de 2014, 1,5 milió de persones omplen la Diagonal i la Meridiana de Barcelona, fent una V baixa de victòria. Una vegada més, el poble de Catalunya torna a fer història mostrant el seu compromís amb la llibertat nacional, el crit unànime independència. El 18 de setembre se celebra el referèndum per la independència d'Escòcia. Els resultats oficials donen la victòria al no per a 55% a 45%. Com ja hem explicat, el referèndum era impossible de guanyar pels partidaris de la independència, cosa que tots els mitjans de comunicació d'Escòcia i de Catalunya saben i silencien. Ara, cap català ben informat no pot voler un referèndum com a Escòcia, on la traïció dels seus líders va fer i fa impossible la independència. Después de lo que ha ocurrido en Escocia y en el Reino Unido, el proceso político catalán continúa y va hacia adelante. Nos sentimos reforzados por el buen ejemplo de una democracia europea que ha dejado votar, que se ha puesto de acuerdo en votar. Y insisto, este es el camino. Votar une, no separa. Lo que separa és no dejar votar. El 9 de novembre, més de 2 milions de catalanes i catalans dipositen el seu vot desoint les amenaces del govern espanyol. Els resultats del procés participatiu són aclaparadorament favorables al sí. Sí, amb un 80,91%, contra el no, amb un 4,49%, i del sí i no, amb un 10,02%. Tanmateix, aquest resultat, que hauria d'haver suposat la independència immediata de Catalunya per als partits catalans, abans regionalistes i ara independentistes, només té efectes estadístics. El 24 de maig de 2015 es fan les municipals a Catalunya. A Barcelona, Ada Colau, amb el seu projecte populista Barcelona en Comú, amb vincles amb Podemos, de Pablo Iglesias, obté uns bons resultats, però no suficients. Tanmateix, Esquerra Republicana li regala els vots i Ada Colau serà proclamada alcaldessa. Prometo, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcaldessa de Barcelona. La capital catalana, gràcies a un partit que s'autoproclama independentista, ha passat a mans espanyolistes sota l'òrbita de Podemos.
Nascuda el 1974, Ada Colau no va acabar la carrera de psicologia i l'única constança professional és una breu aparició com a actriu a la sèrie 2+1, d'Antena 3. Casi siempre, bajo esos gestos de amabilidad, solo se esconde un macho peligroso. ¿No les tropes todo con tus rollos feministas? Vale. Crítiques recents a la seva gestió fetes per la plataforma dels afectats per la hipoteca i de les associacions socials barcelonines corroboren que el compromís d'Ada Colau amb les persones que pateixen era merament cosmètic i instrumental per arribar al poder. Des del punt de vista de l'independentisme, no hi ha cap dubte. S'ha d'anar a les eleccions plebiscitàries tots junts i declarar unilateralment i de manera immediata la independència. Anar tots junts possibilita una major visualització de cara al món. S'obtenen més escons gràcies a la llei d'On i és el més semblant a un referèndum, perquè tothom que vol la independència vota el mateix. Però continua la infiltració. Gabriel Rufián apareix del no-res a l'independentisme com a membre de Súmate, una plataforma de castellanoparlants per la independència promoguda per Oriol Junqueras. De cop i volta, i com ha passat amb Pablo Iglesias i Ada Colau, Rufián és present en multitud de tertúlies de ràdio i televisió a Catalunya i a Espanya. Això li serveix per promocionar-se i perjudicar l'independentisme, fent bandera de 3 llistes separades a les plebiscitàries. 4 anys més tard, el mateix Rufián, sense gens de vergonya, reconeixerà la mentida. Pero yo no soy nacionalista. Y como yo, centenares de miles en Cataluña, que no somos nacionalistas. Pero es que tampoco somos independentistas. Finalment, Esquerra Republicana i Convergència, amb altres grups minoritaris i persones de la societat civil, es presenten plegats sota la denominació Junts pel Sí i incorporen al seu full de ruta la declaració unilateral d'independència sense cap referèndum previ. D'altra banda, les CUP es presenten per separat i amb la irrupció del periodista mediàtic Antonio Baños com a cap de llista. Arriba novament la Diada Nacional. L'11 de setembre de 2015, per 4ª vegada consecutiva, el poble de Catalunya torna a omplir i a vessar aquest cop l'Avinguda Meridiana de Barcelona amb més de 2 milions de persones amb un crit únic i unànime: independència. La il·lusió dels catalans és molt forta. Només manquen 15 dies per votar a les plebiscitàries. Els han promès que serà el vot de la seva vida. Les xarxes socials i els mitjans de comunicació s'omplen de rellotges amb el compte enrere per tenir la independència. L'agent espanyol Joan Vives i Soler Vicenç, a l'ombra, fent ús de la seva extensa base de dades acumulada durant 30 anys, organitza una campanya de telemàrqueting entre centenars de periodistes i empresaris per demanar el vot per les CUP, que Joan Vives i Soler Vicenç, membre d'Unió, partit de dretes i antiindependentista, demani el vot per als antisistema i independentistes, genera estupefacció pel fet que ell és el padrí polític d'Oriol Junqueras, d'Esquerra Republicana, i de Josep Rull, Francesc Homs i David Madí, de Convergència. Ara tots a la candidatura de Junts pel Sí. Una acció tan sistemàtica per dividir l'independentisme en contra de la pròpia ideologia no fa sinó reforçar les vinculacions entre Vives, Soler Vicenç i les clavegueres de l'estat espanyol i, per tant, la vinculació de les clavegueres de l'estat amb les CUP. El 27 de setembre, Junts pel Sí guanya les eleccions amb 62 escons. Els en falten 6 per la majoria absoluta. Les CUP n'aconsegueixen 10. Sumats són 72 escons independentistes, més de la majoria absoluta del Parlament. Tanmateix, les CUP faran servir els seus 10 escons per impedir la independència. El pla espanyol ha reeixit. La mateixa nit electoral, en execució del pla previst per les clavegueres de l'Estat, Antonio Baños, cap de llista de les CUP, falseja la realitat declarant immediatament després del recompte que s'ha perdut el plebiscit. La realitat és que l'independentisme ha guanyat tant en vots com en escons. Un cop descomptats, els de Catalunya Sí que es pot i Unió, partits que s'autoexclouen dels partidaris del nou. Y un 47% es un porcentaje más que notable y aparte es el mayoritario. Ahora no es un 51%, por lo tanto no podemos salir a hacer una declaración hoy. I aquesta falsedat servirà d'excusa perquè els 72 diputats amb majoria parlamentària no declarin la independència tal com s'havien compromès a fer. Tot és a punt per escenificar picabaralles inacabables entre Junts pel Sí i les CUP. Llencen 3 mesos amb conflictes entre les CUP i Junts pel Sí. El punt culminant de l'escenificació arriba amb un suposat empat en 1515 en una assemblea de les CUP per barrar el pas a Artur Mas a la presidència autonòmica.
Doncs sí, un empat de 1.515 vots a favor i 1.515 en contra. Militants del propi partit ens confirmen el que les matemàtiques i el sentit comú ens diuen. Per decidir una sortida política en aquest empat aritmètic. Que l'empat no es va produir i es va manipular l'assemblea. Més enllà de les aritmètiques, que ja hem vist tant el 27 de setembre com avui, que les aritmètiques, no sé per què, en aquest procés són absolutament diabòliques. El fals empat també suposa que l'Anna Gabriel substitueixi Antonio Baños al capdavant de les CUP. Finalment, i per enèsima vegada en el procés, els qui han creat el problema aporten miraculosament la solució. Des del 27 de setembre de no presentar-me com a candidat de Junts pel Sí a la reelecció a la presidència de la Generalitat. Exhaurint tots els terminis. Artur Mas fa un pas al costat i apadrina el seu successor, Carles Puigdemont, pretesament cridat a portar Catalunya a la independència. Les CUP diuen no a Mas, però diuen sí a Puigdemont, malgrat li haguessin presentat un recurs contenciós administratiu quan era alcalde de Girona. Atès que el molt honorable senyor Carles Puigdemont i Casamajó resta investit president de la Generalitat. Però qui és Carles Puigdemont? El 2004, Carles Puigdemont crea Catalonia Today, un diari en llengua anglesa per explicar l'actualitat catalana. Diari que comparteix oficines amb VilaWeb i El Punt Avui. L'únic soci de Puigdemont i cofundador és Stephen Burgen. Hace 8 años, cuando yo era el director del entonces diario en inglés Catalonia Today, corresponsal del The Times, de Rupert Murdoch, vinculat a l'expresident espanyol José María Aznar. Stephen Burgen és un anticatalà visceral públic i notori, que en un article al The Guardian equipara l'independentisme amb la xenofòbia. Y los catalanes que cuestionan esta Cataluña ficticia están condenados, como no, como fachas. Un cop més, cap mitjà de comunicació ni català ni espanyol no ho ha destapat. Senyors, com hem arribat fins aquí? Ans al contrari. Stephen Burgen, soci de Puigdemont, ha estat ben tractat per la flor innata del periodisme a Catalunya. El 2006, Puigdemont entra com a diputat per Convergència i Unió al Parlament de Catalunya. El 2007, gràcies a les amenaces de mort que rep el candidat Carles Mascort i la seva família i que l'obliguen a plegar, Carles Puigdemont ocupa el seu lloc com a candidat a l'alcaldia de Girona, que aconseguirà el 2011. Al juliol de 2015, Puigdemont accedeix a la presidència de l'Associació de Municipis per la Independència, gràcies a la renúncia 4 mesos abans de finalitzar el mandat de Josep Maria Vila d'Abadal. I finalment, com estava previst, el 9 de gener de 2016, Puigdemont és consagrat president del govern autonòmic gràcies al suport incomprensible de les CUP, donat que és del mateix partit que Artur Mas. Si Artur Mas havia promès declarar la independència en 18 mesos, Puigdemont comença el seu mandat advertint que no era una data fixa, que tant podia ser els 18 mesos com els 16 mesos. El presidente de la Generalitat recuerda que se mantiene el calendario hacia la independencia. En el periódico digital El Nacional dice que en 16 meses Cataluña empezará a actuar como un Estado independiente. Lo podrá hacer de forma legal, asegura, gracias a la ley de transitoriedad jurídica. Y como ejemplo de la seguridad con la que avanza el proceso independentista, Puigdemont afirma que en 2019 no habrá elecciones municipales españolas en Cataluña. La realitat és que es van fer eleccions municipals espanyoles a Catalunya el 2019, que la llei de transitorietat jurídica ha estat anul·lada pel Tribunal Constitucional espanyol i de fet no serà ni els 16 ni els 18 mesos. Es deixa passar el temps amb tot tipus de baralles com l'aprovació dels pressupostos fins que Puigdemont acaba traient-se de la màniga un referèndum unilateral d'independència. Aquest nou referèndum, que no figurava en el programa electoral guanyador, és publicitat, falsament com l'acompliment del mandat del poble a les plebiscitàries del 27S. Aquesta mentida es camufla amb la necessitat expressada tant per l'expresident Mas com per a la direcció de l'Assemblea Nacional Catalana, que l'independentisme necessita més múscul i ampliar la base social abans de poder culminar el procés. I és que, com diu el proverbi àrab, qui vol fer una cosa troba el camí i qui no la vol fer troba una excusa. El 30 de gener, en declaracions a importants mitjans de comunicació de Catalunya, Muriel Casals havia afirmat que el full de ruta es mantenia, com estava previst. És a dir, exigia als 72 diputats
la declaració unilateral d'independència que havien promès i sense cap més referèndum. El mateix dia, en declaracions a RAC1, recollides a VilaWeb, Muriel Casals repetia que el full de ruta era la declaració unilateral d'independència. Aquella mateixa nit, Muriel Casals va ser atropellada a Barcelona per una bicicleta i ingressar ferida, però amb vida i conscient, a l'Hospital Clínic de la capital. El dia 10 de febrer es fa públic un comunicat, en nom seu i de la seva família, agraint les mostres de suport rebudes pel conjunt de la ciutadania. El 13 de febrer, a les 22 hores, un tuit de Jordi Sánchez, president de l'Assemblea Nacional Catalana, la dona per morta, cosa que recullen diversos mitjans digitals. La mort, però, no es produirà fins a 3 hores més tard. L'endemà, importants mitjans de comunicació de Catalunya falsegen les circumstàncies de la seva mort dient que havia estat un coma des del primer moment, cosa que contradiu el que afirma Quim Torra a la biografia de Muriel Casals i el mateix comunicat de la Muriel i la seva família el dia 10. Davant la sospita creixent de molts catalans que la seva mort hagués estat un acte provocat, la tasca de neutralitzar la sospita recau en Matthew 3 i Cristian Segura. Matthew 3 ho fa en 2 articles. Un article al Punt Avui, on va treballar molt de temps en Carles Puigdemont, i on fa de director l'amic de Carles Puigdemont, Xavi Xirgu, i l'altre article de Catalonia Today, fundat per Puigdemont i Stephen Burgen, i on fa de directora la muller de Puigdemont, Marcela Topor. En ambdós articles, Matthew 3 manipula les estadístiques dient que a Barcelona és molt habitual morir atropellat per una bicicleta. Cristian Segura, periodista del País que va perjudicar el procés destapant el cas del jutge Santiago Vidal, fa un tuit el dia 3 de maig en el qual pren per boig l'activista independentista David Reventós pel fet d'haver posat en dubte a Facebook i altres xarxes socials que la mort de Muriel Casals fos accidental i no terrorisme d'estat. La veterana Muriel Casals venia d'una dilatada trajectòria política iniciada al PSUC, Partit Socialista Unificat de Catalunya, el partit emblemàtic de la resistència antifranquista. El seu paper fonamental en el procés s'inicia en la convocatòria de la manifestació del 2010 com a presidenta d'Òmnium Cultural, la primera manifestació de més d'1 milió de persones que exigeixen la independència. A les eleccions plebiscitàries del 27S, esdevé diputada com a número 3 en la llista per Barcelona de Junts pel Sí. El 26 de gener és elegida per presidir la Comissió Parlamentària del Procés Constituent. És evident, pel tarannà i la trajectòria de Muriel, que amb ella viva hauria estat impossible inventar un referèndum que no era el full de ruta de Junts pel Sí. No som aquí per buscar un somni. Nosaltres som el somni. I aquesta és la nostra força. Visca Catalunya! El 3 de maig de 2016 és l'activista independentista David Reventós i Gaset qui es declara en vaga de fam per exigir la DUI, la Declaració Unilateral d'Independència per Escòcia i Catalunya. L'objectiu estratègic de la vaga és denunciar la manca de voluntat real de declarar la independència per part dels 72 diputats que tenen la majoria al Parlament per fer-ho. El llicenciat en dret David Reventós és un exdirigent de la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya, d'on han sortit la majoria de líders del procés independentista, cosa que vol dir que els coneix tots. Aquest fet, i que també sigui un expert en la traïció dels líders escocesos al referèndum d'Escòcia, provoca pànic, cosa que activarà la repressió d'Espanya executada pels propis processistes catalans. Els primers dies de la vaga de fam, Reventós fa el lliurament amb mà d'octavetes a Carles Puigdemont, Ada Colau i a la majoria de diputats del Parlament i de regidors de Barcelona. Destaquen les reaccions d'Anna Gabriel de l'Escup, que se'n burla en presència de testimonis, i d'Oriol Junqueras, d'Esquerra Republicana, l'únic parlamentari que es nega a agafar l'octaveta. Pel que fa als mitjans de comunicació, 3 fonts diferents de TV3, Televisió de Catalunya, confirmen que se'ls va prohibir expressament de parlar de la vaga de fam i de les seves possibles conseqüències. El 17 de maig, en plena vaga de fam, David Reventós acudeix per voluntat pròpia a l'Hospital del Mar de Barcelona per fer-se unes analítiques de control. A l'hospital se'l reté contra la seva voluntat, se'l diagnostica falsament i se l'aïlla. Un jutge espanyol ordena el seu tancament a un psiquiàtric on se l'obliga a menjar, fer-li trencar la vaga i se'l sotmet a tortura química amb drogues potents que li alteren l'intel·lecte i la voluntat. Aquesta situació de segrest legal i tortura química es perllongarà durant 2 mesos. Matthew 3
que ja havia sortit a justificar la mort de Muriel Casals, va ser l'encarregat d'anar a dir a la família de Reventós que estava boig, cosa que va acabar sent decisiva en el seu internament. Es dona el fet que Matthew Tree era la persona més indicada per fer aquesta gestió perquè era, de feia temps, amic de la família. Paral·lelament, Josep Maria Bernat s'afanya a escampar que Reventós és una persona desequilibrada que entra i surt dels psiquiàtrics posant com a testimoni de les seves afirmacions a Elisenda Paluzie, avui presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana. Què sempre t'oyen? Es veu que està molt malament i fins i tot confon persones de tant en tant. Passa èpoques al psiquiàtric segons familiars i amics, inclosa la Paluzie. Que mala gent i quina mala llet. Això m'acaben de dir. Això no és cert. Ja sabem que el volen fer passar per boig. Ja ho van intentar abans. Com ja t'he dit, personalment puc publicar a les pàgines i grups. Però l'altre ja no depèn de mi. A on ho diuen? Puc dir el pecat, però no el pecador. No penso jutjar perquè no ho faig mai. Si necessiteu la meva pàgina, aquí estic. Si és un fantasma, ja es veurà. Dedueixo que t'ho han dit del diari i que la Paluzie, que el coneix molt bé perquè van estudiar a la universitat junts, i és darrere i li vol fer mal. Realment, amb aquestes disputes i contradiccions, no anem enlloc. La solidaritat d'alguns amics i de moltes persones anònimes i la valentia i honestedat professional d'un nou psiquiatre seran determinants per a posar fi a la reclusió criminal de David Reventós. L'11 de setembre de 2016, el poble de Catalunya, incansable, surt per 5è any consecutiu a manifestar-se. Aquest cop, de manera descentralitzada, en diverses ciutats aplegant 1,5 milió de persones amb un sol crit unànime: independència. En els mesos següents, les accions judicials contra dirigents processistes i les actuacions cridaneres de les CUP permeten a tots els mitjans de comunicació, ja sigui espanyolistes o processistes, no parlar de l'única notícia de rellevància històrica, que els 72 diputats i diputades no fan la declaració unilateral d'independència a què s'havien compromès. Tanmateix es crea una comissió per convocar un referèndum que ningú no ha demanat i que no és el full de ruta. El referèndum es convoca per l'1 d'octubre, tenint en compte que l'1 d'octubre per Espanya és el dia del caudillo, el dia del dictador Franco. L'1 d'octubre és una data que cap català no triaria per fer un referèndum d'independència. This is Adrian Radio, coming to you from Free Catalonia, a KA Radio production. Bona nit, Catalunya. Good night, Scotland. Al mes de juny comencen les emissions de Ràdio Adrian, que retransmet l'emissora escocesa K-Radio. La periodista escocesa Delia Forrest i l'activista independentista català David Reventós ofereixen una visió crítica dels processos a Escòcia i Catalunya des de l'òptica independentista. Ràdio Adrian, que emet en català, anglès i espanyol, suposa esquerdar la unanimitat en la desinformació dels mitjans espanyols i catalans sobre el procés independentista. Ràdio Adrian, en no dependre de pressupostos ni de subvencions públiques, té llibertat per a informar i en ser emès per una emissora escocesa no pot ser intervingut per Espanya. El 17 d'agost es produeix a les Rambles de Barcelona un atemptat en el qual una furgoneta acaba amb la vida de 14 persones i en fereix 130. Al final, els morts sumaran 16, sense comptar els 6 presumptes terroristes abatuts per la policia i els 2 desintegrats per l'explosió de l'artefacte que manipulaven. Des del primer moment, els mitjans de comunicació ho atribueixen a l'Estat Islàmic, que tot seguit en reivindica l'autoria. El ministro de Interior, un compañero suyo de gabinete, de gobierno, ha vinculado yihadismo e independentismo. Yo tengo aquí la frase textual, no sé si usted lo comparte. Dijo en Cataluña Radio, a raíz del proceso independentista, a mucha de esta gente se la intenta captar, hacer proselitismo en el seno de esa comunidad. Se está refiriendo en concreto a una organización, a una fundación vinculada a Convergencia. ¿Usted cree que se puede vincular? Es una niña muy seria. Y cuando dice algo es que tiene pruebas y tiene evidencias. Y además no suele exagerar, porque no es demasiada la alegría verbal. Pues si no es una exageración, vincular yihadismo e independentismo. El ministre espanyol Margallo també afegeix: un atentado terrorista se supera. La ruptura d'Espanya és irreversible. Si la independència de Catalunya és un cop més dur per a Espanya que cap atemptat terrorista, els independentistes catalans han de contemplar la possibilitat d'estar davant d'un atemptat de falsa bandera en interès d'Espanya per evitar la seva ruptura.
L'atemptat reuneix tots els elements clàssics d'aquestes accions de falsa bandera. No hi ha proves, que hi haurien de ser i que s'han volatilitzat. Ni tan sols hi ha vídeos de les càmeres de la Rambla, el bulevard de la capital catalana més conegut mundialment i el més ple de càmeres de videovigilància. Hi ha proves que difícilment hi serien, com trobar els documents d'identitat dels presumptes autors a la furgoneta o els tiquets de la compra que van fer de ganivets, destrals i acetona per elaborar explosius. Tampoc cap dels presumptes terroristes és capturat en vida, cosa que fa impossible interrogar-los per confirmar o desmentir la versió oficial. L'11 de setembre, per 6è any consecutiu, els catalans surten a manifestar-se omplint el centre de Barcelona amb un crit unànime: independència. La diada va venir precedida pel discurs del president Carles Puigdemont i els conceptes que transmet el seu discurs no guarden cap relació amb la veritat. Puigdemont fa una lloança dels herois anònims dels atemptats de Barcelona, silenciant els rèdits polítics que Espanya ha obtingut dels atemptats. Puigdemont afirma que li hauria agradat haver pogut fer un referèndum pactat com a Escòcia, amagant al poble de Catalunya que el referèndum escocès va ser una tupinada que assegurava la victòria del no. Puigdemont menteix assegurant que celebrar un nou referèndum dona compliment al mandat atorgat pel poble de Catalunya a les eleccions plebiscitàries, quan sap que aquest referèndum no estava previst enlloc i que el mandat del poble de Catalunya era declarar la independència si es guanyaven les plebiscitàries, cosa que va passar. Els dies previs al nou referèndum, la violenta actuació policial espanyola li permet apoderar-se de paperetes, notificacions electorals i cartells, però, sorprenentment, no aconsegueixen apoderar-se de les urnes. Apoderar-se de les urnes equivaldria de facto que no es pogués celebrar el referèndum, cosa que obligaria els líders catalans a fer la declaració unilateral d'independència, tal com havien promès i que no volen fer. Per tal d'evitar que es descobreixi la seva col·laboració amb Espanya, calia que no trobessin les urnes i així es pogués fer el referèndum. El dia 1 d'octubre, dia del referèndum, malgrat la violència emprada per la Guàrdia Civil i la Policia Nacional espanyoles, que assalten els col·legis electorals defensats per la població civil i que deixa un balanç de gairebé 900 ferits, els catalans aconsegueixen votar i per tercera vegada guanyen la independència. El sí s'imposa aclaparadorament amb el 90,18% a favor contra el 7,83% pel no i l'1,98% del vot en blanc i el 0,86% de vots nuls. El poble de Catalunya ha atorgat 2 mandats per la independència, una a les plebiscitàries del 27 de setembre de 2015 i l'altra l'1 d'octubre de 2017. A la compareixença davant les càmeres de televisió, el president Puigdemont, envoltat de tots els consellers del seu govern, s'avança a dir: els catalans ja han votat tot el que havien de votar i s'han guanyat el dret a tenir un estat en forma de república i ho portaré al Parlament. Tanmateix, per l'independentisme català, la trampa estava parada. S'incompleix la pròpia llei catalana del referèndum, depassant les 48 hores per declarar la independència. El dia 9, els mitjans de comunicació més importants de Catalunya s'encarreguen de preparar els catalans per al gir argumental de l'endemà. Ho fan difonent reiteradament 3 consignes principals. D'una banda, persisteixen en la crida al diàleg entre Catalunya i Espanya, que fan 8 Premis Nobel de la Pau. De l'altra, difonent de manera continuada les declaracions que fa l'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, que, coneixedora del que passarà l'endemà, aposta a cavall guanyador cridant a no fer la declaració unilateral i a negociar amb Espanya. Per últim, exhibeixen l'aparició estel·lar de Ramon Tremosa, eurodiputat i exmembre de la Federació Nacional d'Estudiants de Joan Vives i Soler Vicenç, que es despenja amb la possibilitat d'una declaració d'independència amb efectes diferits. Només Ràdio Adrian, l'únic mitjà de comunicació que no segueix els dictats oficials, ja anticipa que fer una declaració d'independència diferida, condicionada o revocable, seria fer trampa i enganyar el poble. Al ple històric, el Parlament per a la declaració d'independència del dia 10, prevista per les 6 de la tarda, s'inicia amb un cop de teatre. El president Puigdemont hi fa un discurs ple de tòpics populistes, falsedats i omissions, i després d'una breu pausa per agafar aire, finalment afirma amb to solemne que en virtut dels resultats del referèndum de l'1 d'octubre, Catalunya s'ha guanyat el dret a ser un nou estat en forma de república. Els milers d'independentistes concentrats a pocs metres del Parlament, que ho segueixen a través de pantalles gegants, i els milions d'arreu de Catalunya que ho veuen per la televisió, ho celebren creient que s'acaba de declarar la independència.
Doncs no. 8 segons després... I amb la mateixa solemnitat, el govern i jo mateix proposem que el Parlament suspengui els efectes de la declaració d'independència... Puigdemont decreta deixar la declaració en suspens, sense termini i sense votar-la al Parlament. El pretext és donar temps que la mediació internacional permeti arribar a un acord amb Espanya. Aquest gerro d'aigua freda, en un dia i en un moment de magnituds històriques per Catalunya, ha deixat el carrer i les llars de tot el país en un silenci sepulcral. El sentiment de traïció sobrepàs per tot Catalunya, abans de ser reprimida pels mitjans de comunicació i les xarxes socials que invoquen una suposada jugada mestra del president. Sobre un període d'incertesa de 15 dies que porta el divendres 27 d'octubre, com es confirmarà després en les declaracions en el judici dels protagonistes, aquell dia el Parlament de Catalunya fa una falsa declaració unilateral d'independència. I tant. El que passa que el poble de Catalunya ha vist ara, a través d'aquest judici, que aquella declaració d'independència va ser un fet simbòlic. El que va passar el 27 d'octubre, que era aquella declaració d'independència, doncs era purament simbòlic, però és que això ho sap tothom. Ho sap tothom. No podem aquí inflar una cosa o descriure una cosa que no va passar com si hagués passat. Los grupos parlamentarios pusieron esta declaración a la que usted se refiere, esta declaración política, la pusieron en el preámbulo y no se votó. Per una banda, els partits, sigui els espanyolistes que els regionalistes ara independentistes, acorden que la declaració no tingui efectes jurídics i ho fan constar a l'acte de la mesa del Parlament. A més, es llegeix el punt de la declaració unilateral, que es vota en un altre punt de l'ordre del dia. També s'acorda fer la votació en secret per tal d'afavorir la defensa jurídica davant dels tribunals espanyols. Per altra banda, es manté la bandera espanyola al Palau Presidencial. No es publica la declaració al diari oficial i s'acaten els cessaments imposats per Espanya. La reacció espanyola és l'aplicació de l'article 155 de la Constitució que comporta la destitució del govern català, la dissolució del Parlament i la convocatòria d'eleccions autonòmiques. L'aplicació del 155, en comptes del 116, article que regula els estats d'alarma, excepció i setge, com correspondria si hi hagués hagut una declaració real d'independència d'una part del territori de l'estat espanyol, demostra que tot és un engany pactat entre Madrid i Barcelona. La mentida ha començat a treure les orelles. Si Carles Puigdemont hagués declarat la independència el dia 4 o 5, com es van comprometre a fer, és molt trist que no exigim als nostres que compleixin allò que es comprometen a fer. Jo no vull veure en un país on es menteix per sistema. Ràdio Adrian, en programa número 19, a més aquell cap de setmana, esdevé profètic anticipant que no s'ha declarat la independència, que el govern del PP té els dies comptats i que el govern espanyol protegirà alguns dels responsables d'enganyar el poble de Catalunya, com Junqueras i Forcadell, empresonant-los malgrat no haver comès cap delicte. No es delito, nada de lo que hemos hecho es delito, nada. Y de los delitos que se nos quieren atribuir no hemos hecho ni uno. El 21 de desembre, tots els partits que afirmen haver declarat la independència es presenten a les eleccions autonòmiques convocades per Espanya. A més, ho fan amb 3 llistes separades, cosa que regala una victòria pírrica al partit espanyolista Ciudadanos. El 2018 és l'any dels llaços grocs i dels presos polítics, un mal auguri per l'independentisme, perquè, com diuen els independentistes bascos, quan es comença a parlar de presos polítics, es deixa de parlar d'independència. Tanmateix, la contradicció que es traslladin els presos a presons catalanes amb el risc de fuga que això suposaria i el simulacre de vaga de fam dels presos, incompatible amb prendre glucosa, comencen a obrir els ulls de molts independentistes. El 17 de maig, Quim Torra és designat pel Parlament nou president autonòmic de Catalunya. Això representa un incompliment flagrant de la promesa electoral de Carles Puigdemont de tornar de Waterloo si el votaven. Torra és el segon president consecutiu imposat als catalans sense que l'hagin votat. El 2018, al març neix Directe 68, el partit polític sense polítics, inspirat en les consultes populars per la independència iniciades el 2009 i que té com a referent la figura de l'humanista i activista pels drets nacionals de Catalunya, Lluís Maria Xirinacs. L'objectiu únic i irrenunciable de Directe 68 és destapar l'engany del procés i declarar unilateralment la independència al Parlament de Catalunya tan aviat com obtinguin la majoria absoluta. La total censura que rep Directe 68
per tots els mitjans de comunicació de masses catalans i espanyols contrasta amb la propaganda que aquests mitjans fan de partits espanyolistes de nova creació. De verdad, pero si, en el odio permanente. pero si es la segunda vez que le invitamos, señor Sí, Ortega Smith. Por eso vengo y lo digo por segunda vez. Hechos tristes, sí. Personas que fueron fusiladas en una guerra, pero sin odio, con amor. Todo por España. ¡Viva España! El 2019 ve marcat pel desgovern a Catalunya i per la manca de full de ruta a la independència. Es fa propaganda d'una república que sigui els espanyolistes que els independentistes tenen clar que no té una existència real. Des del processisme s'implora al govern espanyol una negociació i un referèndum pactat a l'escocesa, cosa que equival a deslegitimar el referèndum guanyat el 2017 i que és incompatible amb la ficció d'haver declarat la independència. El 12 de febrer s'inicia el judici als líders processistes. Això va acompanyat de manifestacions de suport als encausats per predisposar el poble a favor d'aquells que pocs dies després es veurà clar que no van fer la independència quan havien tingut la millor oportunitat en 3 segles. Els principals actors confessen davant d'un tribunal espanyol, de manera irrefutable, no haver declarat mai la independència ni haver tingut mai la intenció de declarar-la, cosa que puntualitza sense embuts Javier Melero, advocat de l'imputat Joaquim Forn, l'11 de juny, el dia abans que el judici quedés vist per sentència. Lo que hace el gobierno de la Generalitat es incumplir sistemáticamente el contenido de las mismas. Incumplir sistemáticamente el contenido de las mismas para que nada de lo que hiciera tuviera validez normativa ni desde el punto de vista de su propia legalidad republicana. El gobierno de la Generalitat incumple la proclamación de resultados, incumple la proclamación de la independencia y adecúa, vota una resolución que unos particulares, unos diputados, representantes del pueblo de Cataluña, en un local ignoto, elaboraron, vota como parte declarativa de una propuesta de resolución ese texto elaborado por terceros, nadie dice nada, nadie vota nada y todo el mundo se va a su casa. No se arría la bandera, no se comunica nada al cuerpo diplomático, no se dictan decretos ni leyes de desarrollo y todo el mundo se adapta a la aplicación del artículo 155. Aquesta confessió equival a haver enganyat a 7,5 milions de catalans. La mentida ha quedat provada. És més fàcil enganyar la gent que no pas convèncer-los que han estat enganyats. Mark Twain. Passo